Deia Leonardo da Vinci que l'aigua és el motor de la naturalesa. Per nosaltres avui serà la manera per tocar el setè cel. Avui us proposem practicar Tabata. Anem-hi. Bona tarda, Pol. Bona tarda. Explica'm què és el Tabata. El Tabata és una activitat d'alta intensitat. Està dividida en 5 blocs, en 5 exercicis, en els quals es treballa tant el tren superior del nostre cos, tren inferior, part abdominal i treballem capacitat aeròbica i anaeròbica, de crema de greixos. Aquesta activitat té l'origen al doctor Juli Tabata, que va fer un estudi amb tècniques d'entrenament. Es va comprovar que es cremava més quantitat de greix i l'entrenament anava millor per les persones que el practicaven, tenien més marge de beneficis i de millora en la seva resistència mitjançant l'alta intensitat, l'exercici hiperbàlic, com he dit, que és referent a aquesta activitat. Com a activitat física, en què ens pot beneficiar el Tabata? Doncs, com tu has dit, com a activitat física té dos tipus de beneficis, no? Parlaríem de beneficis físics i psicològics. Pel que fa als beneficis físics, estem parlant d'exercitació, de tonificació general del cos, tant abdominal com de braços, com de cames, agafar i adquirir un bo to muscular que ens ajudi al nostre dia a dia a desenvolupar els nostres hàbits del dia a dia, els hàbits quotidians. Pel que fa a crema de greix, també pot ajudar a aprimar-nos, és una activitat de gran combustió, per tant fa que cremem greixos i per tant ens aprimem, i tot això que engloba en tot treball físic, el treball del nostre cos fa que la nostra ment s'obri i pugui deixar de tenir pensaments negatius i pugui desestressar-se, pugui fer-se sentir una persona que està molt millor, molt més motivada, molt més conscient, molt més contenta amb si mateix. Què t'ha enganxat del Tabata? Pues, a veure, després d'un dia, una jornada de feina, que estàs més o menys sentat, és una activitat molt plena, que a part de que em treu una mica d'adrenalina, em va bé per tot el cos, i estar dintre l'aigua és fantàstic, és una manera de ser un aeròbic però dintre l'aigua. A mi el Tabata em va bé és un treball molt cardio, on m'ajuda a entrenar. M'ajuda a entrenar tant a nivell de curses com a nivell de treball cardio sobretot, i per baixar pes, va molt bé. Que és cansat, això del Tabata? Home, bastant. Si t'ho prens seriosament, cansa bastant. Està molt bé, és molt xulo. Cremes molta adrenalina, treus moltes tensions i per mantenir-te en forma. Per què et va bé fer Tabata? Perquè forces més la màquina, no és tan tranquil com l'aquagym, però després et sents superbé. Quan acabes la classe, has fet un esforç i tens com una sensació d'haver cremat més intensiva que la classe normal d'aquagym. Per què et va bé fer Tabata? Perquè em dona força i des que ho faig em trobo molt millor. Recomanaries? Sí, és un bon exercici. Doncs ja ho veieu, fent exercicis d'alta intensitat dins l'aigua, generem adrenalina, treballem tots els grups musculars i cremem greixos. Una altra manera d'arribar al setè cel. Vinga, a mullar-se!